Matí de diumenge amb temperatures hivernals per donar la benvinguda oficial a la temporada 2021-2022. El Club Esportiu Santa Eulàlia va reunir a totes les seccions del club al Municipal d'Esports. L'única absència, la del primer equip, que jugava al camp de la Romànica a la mateixa hora. La resta de categories, sota les indicacions de Xavier i Mamí, van anar desfilant sobre la renovada gespa del camp mentre rebien l'escalf dels seus familiars. Després que la pandèmia causés estralls notables la temporada passada, el Club Esportiu Santa Eulàlia comença a aixecar el cap. Estem supercontents perquè ens hem trobat amb la situació de que després d'aquest període fort de pandèmia ja hem recuperat molts jugadors i jugadores i l'any passat vam començar amb 185 jugadors i jugadores i aquest any ja estem sobre els 217, que ens comencem a acostar al màxim de 250 que havíem tingut en el període prepandèmica. David García també va posar en valor els títols de Lliga aconseguits la temporada passada pel primer equip, el Cadet i l'Alavià, tot i que no va poder culminar el campionat a causa de la pandèmia. D'altra banda, l'alcalde de Santa Eulàlia també va assistir a l'acte. Francesc Bonet va obrir el seu discurs, remarcant la importància de tothom a l'hora de realitzar canvis. És una gespa que des de la Junta ens han apretat molt, molt reivindicada durant molts anys. Llavors aquest any ha sigut possible, l'esforç ha sigut de l'Ajuntament, però més que l'esforç de l'Ajuntament ha sigut de tota la població de Santa Eulàlia, perquè al final si les coses es fan és gràcies als esforços de tots. A la gespa s'hi sumarà aviat l'adequació dels vestuaris i de l'antic bar. Bonet també va dedicar unes paraules a l'actual junta directiva. I sí que voldria agrair molt especialment a la junta, perquè han fet l'esforç de continuar, de que deien que ho deixaven. De fet, el David va dir 2 anys més, avui s'ha pronunciat i ha dit 4 anys més, o sigui que és una cosa que s'agraeix. I esperem que hi hagi relleu, gent que també es vulgui ajuntar amb ells a fer un cop de mà per tirar endavant aquest club. Per acabar, fotografia en família per tenyir de verd i negre al municipal i un repte solidari. La fita portava per nom el xut de la teva vida i consistia en marcar un gol des del cercle central.